i ja està, no es fa cap comunicació a ningú, perquè, o sigui, no sé, m'ha sobtat, perquè clar, les quantitats no són suficientment importants com perquè, bé, si els diners que cobrem els regidors tens la teva retenció, la hisenda, a més a més són diners públics, entenc que per un trimestre 800 euros vol dir que 3 trimestres són 2.400 euros. Jo no sé si això caldria allò fer les coses ben fetes. Com ho paguen, perquè s'ho posen des d'intervenció. Tant els ingressos no t'ho puc preguntar demà exactament quin és el... És que, clar, si és algú que fa... És un criteri establert. 50 euros són 50 euros, però clar, En tot cas seria el mateix 500 que 800. Una cosa és una gratificació. Tothom es regeix pel registre. Tothom cobra igual, la taxa que paga cada usuari. Jo entenc que a 50 també s'hauria de declarar, igual que es declaren 95 euros de venir al ple, doncs també s'hauria de declarar els 50 euros de monitor que sigui, perquè no s'està pagant diners públics. Entenc que menys, i a més quan podries dir, bueno, quantitats de poc import, perquè més o menys justificat, però clar. Si són monitors podrien fer una factura ells mateixos. O bé, una nòmina. Hauria d'haver una relació contractual, una cobertura de coordinació d'activitats empresarials, una prevenció de risc qualificada, tot això hauria de ser Una factura dels serveis de monitoratge, d'impartir aquesta activitat. I ho tindreu solucionat. A la suma de tot, M'interessa també que hi hagi gent apuntada perquè hauria d'obligació. no, evident, estem d'acord, però... Segurament si són monitors autònoms, llavors no sé què referen a la factura. Sí, però de relació contractual, perquè si no hi ha un contracte